Puc fer fotocòpies de les fotos i posar-hi un títol de qui surt a la foto, què va passar i quan va passar. Tot i que només posant els noms de qui surten a les fotos ja n'hi ha prou, no? Tu què creus? Bé, demà m'ho miro amb calma a veure què m'agrada més. Segur que n'hi ha moltes que jo surto amb aquell cabell tan curt que portava que no m'agradava gens. I per què el portaves curt si no t'agradava? Perquè un dia, jugant amb unes amigues, em va caure un pot de cola al cabell i me'l van haver de tallar. Apa, en sèrio? A mi m'agraden molt les fotos que tu surts de petita. Bé, Brena. Un altre cop de mortadela? Ai, Bruna, no rondinis, no pots menjar xocolata cada dia. Està bé. Home, sempre fas el mateix amb l'entrepà. He vist una foto de quan tu em portaves a la panxa. Primer havia pensat que era l'àvia, però llavors he vist que era amb color i he pensat que no podia ser. Doncs em penso que no n'hi ha de fotos de l'àvia embarassada. Jo la trobaré. Crec que l'àvia guarda a la seva habitació una caixa plena de records. Et poden fer servei pel teu treball. Hi ha fotos? Ah, penso que sí. A veure si algun dia tinc temps de remenar l'habitació per trobar-la. Què, mama, algun dia no? Avui, sisplau, que si porro gent que he de fer el treball. Ai, Bruna, encara tens temps, no et vindrà d'un dia. Sí que vindrà d'un dia, sí. Imagina't que demà cau un meteorit de foc al planeta Terra. I cau justament aquí al poble. I cau exactament al mig de l'habitació de l'àvia i ens ho destrossa tot perquè no puguem recuperar-ho. Llavors sí que vindrà d'un dia, oi? És que tens una imaginació, tu. Llavors què? Ho buscaràs avui? Sisplau, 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 sisplau. Mira, saps què passa? Que a la ràdio no han dit res de cap meteorit de foc que hagi de caure al planeta Terra. Ni al poble. I encara menys al mig de l'habitació de l'àvia i ens ho hagi de destrossar i fer desaparèixer tot. O sigui que com que la mama avui està molt cansada de treballar, soparem i anirem a dormir d'hora, d'acord? D'acord, però puc anar a veure l'Eric una estona almenys? Una estona vol dir que a les 8 et vull asseguda a la taula per sopar. I si a les 8 estic asseguda a la cadira de la taula per sopar, també s'hi val? Va, vinga, vés i passa-t'ho bé. Adéu, mama! Adéu. Hola, Eric, què fas?